Hola, tens un sopar especial. Per què no busques a més que sigui amb una idea salvatge? Aquesta nit soparàs sobre la sorra de la platja. Avui, el Clot dels Oms rosat, de Bodegues Canestella, un vi per una aventura davant del mar. Tots tenim una part d'Indiana Jones o de Lara Croft. Vinga, va, que no passa res per embrutar-se una mica el cul de sorra. El primer que has d'aconseguir és un vi que t'ho posi fàcil. Aquest és un rosat amb cos i amb intensitat, però molt agradable, com si tingués un culet de maduixa, com tu, quan portes banyador. Això què vol dir? Que es pot combinar amb tots els menjars que vulguis. És un vi que farà un forat al teu cor, com l'etiqueta. Tots tenim un cor, ai, que recorda fruites vermelles. Aquest és un vi que està fet amb una sola varietat, el merlot. Sabíeu que aquest nom ve de l'ocell merla, que és molt fosc i li encanten les cireres? I si no et funciona la història dels ocells per impressionar el teu acompanyant, te'n dono un altre. Aquest vi té una medalla. És el millor rosat de l'any al concurs Tastavins, que cada any premia els millors vins del Penedès. Què? El tastem? Fixeu-vos que té un color com rosa fluorescent, de neó antic. Això importa poc perquè probablement a la platja i de nit no veuràs res. Sense llum sí que pots olorar. Fes-ho. És una olor molt agradable, com d'smoothies de fruits salvatges. És un vi molt fresc, es va tornant potent, però molt agradable i us deixa una sensació de greixositat a la llengua, que sembla que digui «Hola, una mica més de teca». Clot dels Oms, del celler Canestella, un rosat que combina bé fins i tot amb sorra. Posa'ns un like, segueix-nos i si acabes la nit com el vi... Textualment, amb el most escorregut per gravetat després d'una justa maceració. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!